Fa uns dies els explicàvem que l'Ajuntament d'Alcanar s'ha dirigit via carta al Ministeri d'Indústria reclamant més informació sobre el projecte Castor. En una entrevista al magazín L'Ebre al Dia, l'alcalde, el republicà Alfons Montserrat, ha explicat els motius d'aquesta carta. També ha fet referència a un projecte hoteler que està previst al municipi i que espera que en els pròxims mesos puga tindre l'aprovació provisional per part d'Urbanisme. Veiem una certa preocupació que puntualment estan repetint-se episodis de petits sismes. Concretament, el darrer va ser de 2,1, tot i que després el van reajustar i van posar en 1,8, 1,9. Aleshores, ho veiem amb preocupació, que repetisquen aquests sismes, i llavors ignorem si això és un fenomen natural, derivat que encara falta assentar-se, o bé és degut a que s'està continuant fent injeccions de gas a molt baixa pressió. Per tant, el que hem fet, i clar, no podem evitar especular perquè no tenim cap tipus d'informació, que això és la tònica, no d'aquest últim temps, sinó ja des del 2007. Per tant, al veure aquests episodis que repeteixen puntualment, informacions dicen que de les cases de pescadors, que diuen que puntualment també veuen més flama, etc., una possibilitat podria ser que continués injectant a molt baixa pressió. Tenim un dèficit al Montsià i sobretot a la costa ja tenim un dèficit de llits, un dèficit de pernoctacions. Hi ha molta possibilitat de pernoctació, però sobretot el nostre fort és en càmpings, en establiments hotelers n'hi ha ben poc, i per tant això ens reforçaria molt aquesta possibilitat i també ens ajudaria a fixar població, a fixar turisme, perquè s'està parlant que, per exemple, hi ha molt de turisme rus, de telers, etc. Però, clar, per això també ens interessa que hi hagi establiments hotelers de 3-4 estrelles perquè puguem vindre, perquè si no estan i se n'han de tornar. Per tant, és important fixar-los aquí i a partir d'aquí ja dic que hi ha un radi de 80-100 quilòmetres que és on se mouen, però que estiguen aquí al territori. I per tant, l'efecte aquí al territori, vull dir, Terres de l'Ebre i Maestrat, seria important.